Bé, ara feia temps que no ho fèiem i mira, ja trobo que ja toca. Un unboxing de les novetats de Panini d'aquest mes de maig. Anem a veure què hi ha. Anem a obrir la caixeta sempre amb compte. Això de tenir la càmera pel mig a vegades complica les coses. Hi ha una llista, però passo de llegir la llista. Sé que és Panini perquè ho posa a tot arreu. Panini, vale? Pachan, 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 sempre molt ben embalat, com sempre. I aquí el tot saco de cosetes d'aquest mes, que comentarem després en el programa. A veure. Ui, quatre coses. A veure què hi ha. Op. Ja veig el final de X Espases, la famosa sèrie, bueno, famosa, l'actual mega saga de Hickman i de tots els mutants. Aquí, avui, aquest mes s'acaba i aquest mes tindrem la conclusió. A veure, anem a pams. Ups. Poquet a poquet. Molt bé. Fora plàstics. A reciclar plàstics. Molt bé, X d'espases, la conclusió, aquest Excalibur 11, aquest Patrulla X 22. I Mercy, el número 3 d'aquesta sèrie, de Mirka Andolfo. I el Dràcula, el especial extras, on també trobarem la Patrulla X i trobarem el senyor Sienkiewicz, si no m'equivoco, amb altres històries. Una sèrie nova que em feia molta gràcia i que pinta molt bé, que és Cyberpunk, que s'estrena ara i que pinta bastant potent. Ja en parlarem en el programa. I etapa clàssica de Punisher, de Castigador. Bienvenido, Frank, l'etapa de Garth Ennis i Steve Dillon. Aquesta etapa tan salvatge d'aquest guionista tan divertit. I la sonrisa de Greta, autora d'autors... Ai, perdó, còmic d'autors aquí, l'avi i Cisco Bellido. No sé molt bé de què va, però ho descobrirem properament. Bé, fins aquí aquest unboxing de Panini del mes de març. Salut!